amics, ara rebem este aplaudiment a este amic de Pego i els assegure que anem a passar un bon rato i poden passar moltes coses i sorpreses. Vicent, benvingut! Vine, Vicent! Vine, home, dona'm un abraç, corre! Corre, vine! Quieta! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Estás bien? ¿Estás cómodo? ¿Te agrada la tele, el plató? Sí, ¿eh? Ei, i mira el públic, eh? Has vist ahir? Quanta gent que ve a veure't, eh? Molt bé. Què has fet estos dies? Vaig fer tot. De tot, eh? T'has menjat la mona? Sí. Sí? Sí, Oh, però sí? em falten més mones. Te falten més? Sí. Que quantes te n'has menjat? O una. Una només? Pues, una mona, home. Que menjar més? Però quan siga treballant Pasqua us en menjaré més ous. Sí? I més trossos d'ou. Els trossos d'ou. Què faràs en l'ou? Us- Te l'esclatares ahí? No, Pam, aixina. No? Se feix en l'ou, pam. No? Però primer es diu una cançó a mi em pica, a mi em cou, a mi em menja la mona i així em trenca. I així em trenca l'ou. Muy bien. No sé si... Heu sentit la cançó? Eh? La diguem una miqueta més alt, la cançó, Sí. Vicent? A veure, així? Em pica, així Sí. em cou, així em menja la mona i així em trenca l'ou. Patapam. Muy bien. I catxirulo? Què? Catxirulo tens, catxirulo? Catxirulo? No, No tens catxirulo? no. En Pasqua se té que empinar el catxirulo. I si s'empinó, pues què fareu? Agarraré la corda i l'estirarem? Claro. I si se n'apuja molt, què fa aire? Us agarrarem un altre i agarrarem un altre catxirulo i el agarrarem l'altre que estiga més amunt. Agarrarem un altre catxirulo, li posaré un tronc i agarrarem l'altre catxirulo. Un tronc li vas a posar al catxirulot, eh? Sí, i després l'altre catxirulo que s'abaixa, que es baixa per acabar això. Molt bé. Escolta, ara que estic fijant-me, t'has tallat el monyo? Sí. Ostres! És que estàs molt guapo, eh? Va, ¿Qué? te he dicho una palabrota. Ai! Mire! Te he dicho una palabrota. No se poden dir paraulotes en la tele, eh? De veres, No. té raó, no ne diré més. I a quina peluqueria vas tu? A la peluquería de una amiga larga. Ah, de Lara. Sí, de una amiga larga. Ja. És allí de Pego? Sí, De Lara de Pego? Sí. sí. I tu li dius que te talla el monyo conforme tu vols? No, pero la mamá de sa mare, sa mare és peluqueria. Vas en sa mare i en ta mare? No, pero un pa y ma mare m'acompanyen a la peluqueria a tallar-me el moño. Els dos t'acompanyen, ton pare i ta mare? Sí, jo. I jo me'n vaig. I després em talla el moño. Ah, molt bé. Que com se diuen ton pare i ta mare? Mónica i David. Mónica i David. Sí, però tu es dius aixina? Sí. Però jo dic papà i mamà. Papà i la mamà. Però com els altres que són majors es diuen Mónica i David. Es diuen els noms. David i Mónica. Ah, molt bé. M'han dit que ja, quan te tallen el monyo, no hi ha una cançoneta? M'han dit que a Vicent li cantem una cançoneta que li tallem el monyo. Això com és?
És que no el Vicent ja me l'han pelat. Vicent tenia pèl i ara està pelat. Ostres, que cançó més xula, tu! Sí, Què passa? Què ha passat? Que al reto una palabrota. No, Mercè, és que... Això són els nervis. I ara què tinc que fer? Quan digui la paraulota... Que vas dir, que facis així para que no digui eso. Para que no digues més la palabrota. No. Por favor. No. Que digueu paraulotes, també us ho No tanqueu la boca. Podem parlar normal? Ai, tu m'has dit, tapa la boca, jo sé quina boca. Allí no podeu parlar. Allí és diferent. Per parlar diferent. Però si, quan dius una paraula, no pots parlar, això no. I no pots parlar. Parles fluixet. El fort és parlo. Parla així, fluixet. És que no sé el que tinc que fer. Encén més. Si no val més la veu, o no el sentiré. Ah, no me va la veu. No me va la veu. M'han dit una cosa i no me la crec. M'han dit, saps què? Vicente novia. Me quedo muerto. ¿Tu novia? Sí. No pot ser. És Míriam. Ostres! Míriam. Com li diuen? Míriam. Míriam. Era Manfallero. És què? No Manfallero. La teva fallera? I aneu... La de Pego. I aneu desfilant? L'agarres de la mà, a veure com l'agarres de Xina, l'agarres... Xina no. No, amb l'agarres... Pues si tu tens que anar a la parella, tens que anar a agarrar de la mà, no? Sí, ho agarra a Xina, però les xiquetes ho posen a Xina a xiquets, perquè els xiquets fan a Xina i les xiquetes ho posen per amunt. Perquè les xiquetes ja... Les xiquetes ho posen per amunt. I les xiquetes es ponen a Xina. Les xiquetes ho ponen a Xina. I tu què fas? Què? Us diu un pare redó, a Xina. A Xina redó? Sí. Molt bé. Que guai. Míriam, no? Sí. El guapa. Estàs caldoset en ella, eh? Sí, eh? Estic... Com estàs? Estic bé. Vicent, estàs bé? No, que te ho diu el tio. Estàs caldoset. Jo te veig... Espera, jo te veig enamorat. Toma aquest any. I què fas en Míriam? Pego una volteta per ahí, per Pego i això, què? Què feu? Vaig amb uns amics i les meves amigues, anem perquè quan són fallers i fallers, o anem, nosaltres portem, els xiquets porten una manta morillana. Oh, sí, que guapo. I les xiquetes porten... Ai,
És que En no el cap, recordo. això que se passa en el cap. Com es diu això? A veure, senyores, això se diu... Ostres, això com se diu? Peineta. Què? Pues mira que... Pues no sé per què te rius. Perquè jo sé que això se diu peineta, que tenia raó la senyora. No, no. Se diu peineta. Sí, se diu peineta. O no, senyora, que se diu peineta. Ostres, que no. ¿Qué? Actitud para brato. Oh, ponme calles. Escolta, una altra cosa. Tu encara eres del Madrid? Tu encara eres del Madrid? No t'has canviat? Encara no em canvié. Ah, podies canviar-te ja. Si mon pare no es canviaria, o jo no em canviaria. Ah, això està molt bé. O sigui, tu fas el que... Si ton pare se canvia, tu te canvies. Sí. Però tu te... Si mon pare seria si él sería del Valencia o yo ya sería del Valencia. Ah, això no m'agradaria a mi, que te feres del València, que te feres xoto, igual que el tio. Però quan seré més major, us en faré del València. Això està bé. De moment, Què? que siga del Madrid. Però ja quan siga major, ja el fem soci del València i ho arreglem, això. L'arreglem per este programa. Eso es, ho arreglem per este programa. Chócala ahí. Ay, muy bien. Escolta, ¿y el vuelo? ¿De quién equipo es el vuelo? El vuelo El Barça. Pues, El Barça. ¿tú del Madrid y el vuelo del Barça? Ah, sí. Però ara, després quan serem més majors, us en faré del València. Todo lo que tendrías que hacer, ferte del Valencia. Y cantar el amunt, Valencia. Y tendrías que dir al abuelo que també se fera del Valencia. Claro que sí. Ostres, ja. Pues estem bons. I escolta, això és lo que... Del València és lo que tens que ser. Si has dit una palabrota... Otra volta, me cachis en la barrera. Ah, ja sé per què t'has tallat el moño, bandolero. Per anar a la piscina. Bueno. Ah, no? Ay, no. Entonces, ¿qué? Ay, ¿Tú no vas a la piscina? no. Tinc boletes. Tinc boletes. Tinc dels boletes ahí. Però tinc que estar ponsa ahí dins. Però el metge no és que van fer una cosa, però no me'n recordo ara. Però ¿Qué va a hacer el metge, qué? ¿Por qué? ¿Teníais ahí dos boletes? Sí. ¿Ahora? ¿Pero ya no les tens? Ara, mira. ¿Ahora? Digues, Ni una boleta, ¿eh? Ahora digues, mira. digues, a veure, espera, que me puja, que te repuches tant. Digues, digues, ahí tenías dos boletes ahí dins? Pues ya no tenía una, ¿eh? Te les ha llevat el metge. Sí. Ah, pues. Escolta, ara que rebobine jo, això de les boletes a què venia? Ah, a la piscina. No. Jo te dia si anaves... I què té que veure les boletes en la piscina? No ho entenc. No, perquè em van operar. Perquè em van operar. Ahà. I ja una volta t'han operat i ja no pots anar a la piscina? No. Ai, quina llàstima. T'agradava anar a la piscina? Te posaven un gorro ahí en el cap així, trap. Ai, piscina no. Com? Si fos vigilant? Perquè quan ma mare no sabia el meu gorro, us em van posar un altre gris. Gris, ja veus tu. Això dic jo. ¿Estás cómodo? ¿Vas que me poses així també? ¿Estás bé? No. Ui, doncs és que... Tu posa còmode, tu tranquil. I què mires en la tele, tu? Oi. Hòstia, que sabates més guapes, eh? Són xules, eh? Són roges. Sí, roges, però xules. Això, què mires tu en la tele? Babalà i Babaclú. Babalà i Babaclú. Però això què és?
Això de Babalà i Babalà Club. Què és Babalà, això què és? Que Babalà. Què? I Babalà Club. Babalà i Babalà Club. Però qui és Babalà? Explica-me-ho a mi. Babalà és un que està blanc i tot, i l'ull negre i tot. Està blanc i tot, i té l'ull negre i tot? Sí. Però què és? Com jo? No, més alto. Més alt que tu. Ah, més alt que jo. Sí. El riba més alta. Més. Més? Mira, han estat les llums. Allà on estan els llums? Sí. Ostres, i és blanc? I té un ull negre? ¡Es una palabrota! ¡Has dicho una palabrota! Sí, però és una persona, no n'hi ha persones tan altes. Vicent, que arriben allí els focos. ¿Tú has visto els focos altos que estan allí? Sí. Pero estamos... ¿Hay que una persona té que arribar? Oh, pero Spiderman, ¿no? Això sí. Spiderman té telaraño pa tirar així i ho tira per les parets. I va així, no. També va per les llums, també. També va per les llums. Entonces, farem les aventures de Babalà i Spiderman per les llums. Ah, que guai! Ai! I si cantem la cançó de Babalà? Tu me l'ensenyes? Ja no me'n recordo de la cançó. Oi! A veure, fes memòria. A veure, fes això que fas tu perquè et tisca la memòria. Fes. Com és això? A veure si ve la cançó. Bé? Arriba? Està arribant. La tens ahí? 1, 2 i 3. No és la cançó? No és la cançó. Casi se la va, què tenim que fer? Com comença la cançoneta, home? Ai. Molt bé. I per tota la direcció, tota la direcció, d'una dit va, club, ell. ¡Qué campeón que eres! Sí, señor. Tinc una idea. Sí. Bo. Tu saps on dorm? Babalà? Així en la tele? Mira, tu veus ahí, aquesta paret? Ahí en l'habitació del costat, ara és de nit, ahí en l'habitació del costat és on dorm Babalà. I jo crec, Tu voldries conèixer-lo, Babalà? Sí. Sí? Sí. Ell està allí dormint. Però jo crec que si el públic, i tu sobretot, crides fort, Babalà, Babalà, i ell se desperta i a lo millor entra i el poden conèixer. Vols que fem això? Sí. Sí? Per què? Perquè si està allà al costat i se desperta, vindrà a conèixer-te. Vols conèixer a Babalà? Pero si yo ya el conozco. Ya es conozco per la tele. Ya Però el veus en la tele, però vindria ell en persona. Sí. Tot lo gran que és. Sí. Con el rivaría. Pero ell té la panxota més gordó. Té la panxota més gordó. Si el cridem, igual bé, panxota grossa i tot. Però tenim que cridar fort, Vicent? Tu el primer, Pero yo no voy a despertarlo, si no se asustará. Se asustará. No te preocupes, perquè ell té molt bon despertar. Què? Ell té molt... El cridem així en fluixet? Tu i jo primer? Fem Babalà... Babalà. Babalà... No es despertó. Babalà... Babalà... Hola, Babalà. Sí, es esa. Hola, Babalà. Vols que doni un abracet? Sí. Vols que doni un abracet? Hola, Vicent! Com estàs? Bon dia! Bona nit en este cas, Vicent! Sí,
Com estàs, Vicent? Bé! Bueno, quina alegria de veure't per així. Tu t'alegres de veure'm a mi? Sí! Ah, m'encanta! Ostres! Si t'agrada la cançoneta que hice per la tele... Clar que m'agrada, però tu has d'aprendre totes les cançons del Sí. Baba Club. Sí, jo les sé. Segur? Sí, A veure, canta. però però no puc cantar-les ara, perquè si no és mon pare i ma mare, o les sabran. Clar, aleshores serà un secret entre tu i jo, val? Vale. Oh, molt bé. Hola, Babalà, què Hola, tal? Ximo, Hola, com que estàs? content estic de... Puc donar-li un abraç jo també? Clar que sí, content home. estic de veure, Faltaria Babalà, més. epa! Ah. Què te pareix? Sí. Podem... Escolta, Vicent, Què? tu saps d'on vinc jo? Ah, no. Eh. Pel Baba Club, Molt bé, i visc en una illa que es diu Baba Club. però... I allí tinc molts amiguets. Tu d'on vens? De quin? De Pego. De Pego! Pego! Jo vaig estar allí per Carnestoltes. No vas vindre a veure'm? No, és que no vaig donar compte. No? Vaja, per això. Vicent, t'ha agradat la sorpresa? Sí, Escolta, Vicent. Escolta, Que bé. Vicent, tinc una idea. A tu t'agraden els entrepans de llonganisses? sí. A mi també. Què tal si ens n'anem tu i jo a menjar-nos uns entrepans? No, però ara ja no tinc fam. No tens fam? Ja he anat. Ei, Baba. Però ja esmorzaré. Ja esmorzat. Has fet un suc i un pa. Què has fet? Un suc i un pa. Has dinat i has sopat. No. No. suc i un pa. Un suc i un pa. Vaja, Sí. això està molt bé. Ha S'ha de berenat, menjar. però tu has berenat. Jo, clar, però jo sempre tinc molta gana, per això tinc aquesta panxota. Però jo ja he menjat tant, però ja no tinc més fam. Bé, però si vols, te'n pots vindre amb mi a veure on dorm jo. Però abans que ens n'anem tu i jo... Vols que anem estrès? Ximo no. Ximo no pot vindre Vols que perquè... t'acompanyi? Sí. Sí? Jo pots acompanyar un trosset també, però hi ha una coseta. Ahí està, una Tenim una coseta. coseta per a tu. Un regal especial que vull Sí. fer-te. Tu vols? Sí, Vinga. però m'agrada tots els regals que m'agrada. T'agraden tots els regals? Jo vaig a Pues mira, fer-te un molt especial. Així arriba Alicia. Mira, Alicia. Gràcies, Alicia. I mira quin regal te du. A veure. A veure? L'obrim ahir? Sí, ja obri, Ximo. Sí? T'ajuda, pues tu. No. Molt bé. A veure? Mira, sí. Mira si esta banda de sí. Ábrelo ahí. Sí, señor. Una mochila de Baba Club. ¡Toma! Es que no tenía yo. Mira, pues ja la tens. I per a què la utilitzaràs? Perquè l'altra mochila que jo tenia de Winnie the Pooh no està. No està. Doncs pues molt bé. Doncs pues ja l'aprofitem ara i, de pas, ens n'anem i t'ensenyi on dorm jo. Vols? Va. Vinga, va, anem. Vicent. Oh, quina Que alegria. n'aneu? Sí, Ximo, me'l deixes? Molt bé. Després tornem. Molt bé. Després tornem. Au, Molt bé. adeu. Adéu, Vicent Monico. No me diguen que és per a menjar-se-lo, Vicent? Quina experiència més bonica. Si heu vist com li han donat esta sorpresa a Vicent, vos agradaria, per exemple, vindre i donar una sorpresa, conèixer el vostre artista favorit, vindre a cantar o vindre a ballar, a participar, en definitiva, en el nostre programa, l'únic que heu de fer és marcar este número de telèfon, el 902 93 11 13. 902 93 11 13. O podeu enviar, si voleu, a través d'internet un email a menudaeslanit@rtbb.es. M'agradaria veure-vos molt pronte així en el programa, igual que hem tingut esta nit a Vicent.